Jo crec que t'ha d'agradar molt transmetre els coneixements. Tenir molta paciència, t'ha d'agradar la canalla, els nens, t'ha d'agradar tractar amb la gent, però per mi el principal és la satisfacció que tens al transmetre els teus coneixements. Avui en dia, per l'educació que reben els nens, no és possible aquesta exigència. Jo la intento inculcar a les meves alumnes. Si tinguessis aquí alguna alumna meva et diria que jo soc molt exigent, que soc molt estricta, però alhora has de compaginar molt la psicologia en què has d'intentar que la nena s'ho passi bé, que al cap i a la fi és gent que ve a passar-s'ho bé, no són professionals, són amateurs. Aleshores has de saber compaginar. Avui en dia tu exigeixes i pots tenir problemes amb els pares. Barcelona és un nucli molt petit i no hi ha suficient cultura, en general, de dansa perquè tinguis un coneixement ampli. Si no te'n vas a Londres, a Nova York, a França, el teu coneixement de dansa és reduït. Doncs elasticitat, força, potència, disciplina, constància, moltes ganes, il·lusió.